mirem les persones amb projectes. Vull ser part. Caja Mediterráneo. Els teus projectes també són els nostres. Bon dia! Estarem un dia més vivint des del balcó de l'Ajuntament de València els moments previs a la quarta mascletà del calendari pirotècnic de l'Espai d'enguany. Avui el cel està ennuvolat, fa més fresquet, però això no és impediment perquè milers de valencians envolten la plaça esperant que comenci l'espectacle. La mascletà d'avui la dispara Pirofantasia Carlos Cavaller de Vétera, que després d'uns anys de retir torna amb força a la plaça de l'Ajuntament de València. En uns moments gaudirem d'una mascletà clàssica que serà composta per 3 retencions aèries. I comença ja la mascletà.
música de la majestad que està oferint